El pago a los proveedores es una de las tareas pendientes de todas las administraciones públicas, independientemente de su ámbito de actuación. Con la llegada de Rajoy a la Moncloa, el Gobierno ha lanzado un plan que permita a las instituciones públicas pagar a sus proveedores mediante préstamos estatales, aunque esto tiene sus condiciones. Una de ellas, la más básica, supone que los ayuntamientos han de llevar a cabo una reducción de gastos para garantizar la devolución del préstamo. La de Alcoy asciende a 5 millones de euros, una cifra que el equipo de gobierno que dirige el socialista Toni Francés achaca a la herencia adquirida del PP y sus facturas impagadas. Un hecho que provocará que el tripartito tenga que recortar gastos por este montante a lo largo de los próximos 2 años. De moment, les línies generals del pla d'ajust són aquelles que ja teníem més o menys pensades. Per una banda, la revisió de la taxa de la brossa per tal d'aconseguir que aquell que més brossa genera més pague i, a més, incloure el tema del tractament de residus que en aquests moments en la taxa de brossa no està inclòs. El tema de l'autobús, que ja hem comentat en molts moments, que estem en procés de revisió de línies i de contracte. Farem una retallada del 10% de les partides referents a activitats, ja siguin esportives i tal, que ja en el pressupost del 2012 ja es veurà perquè ja estava plantejat aixina. Tenim també una revisió del tema de la neteja viària per ajustar. El tema de la brossa, brossa i autobús són els dos grans gastos que té l'Ajuntament, són els dos que hem proposat revisar per tal de que s'adeqüen al màxim. I després l'altre que ja estava anunciat també, que és el tema del Teatre Calderón, que també es produirà un estalvi important. Dins del pla d'ajust, una de les coses que està en l'aire del model de pla d'ajust que presenta el govern de l'Estat és el que els serveis s'ajusten a les taxes que es paguen, o al revés, o que les taxes s'ajusten als serveis. És veritat que n'hi ha serveis que són deficitaris ja de per si, però perquè pensem que ho han de ser des del govern. Estem parlant de les escoletes o altre tipus de serveis que la taxa no cobreix el cost, o els serveis culturals, per exemple, o esportius, però clar, aquestes línies no volíem tocar-les, perquè pujar serveis esportius, per exemple, o serveis d'escoletes per a que cobriren el cost, quasi seria més favorable tancar les escoletes i els poliesportius que no fer-ho així. A banda de que per ideologia pensem que aquests serveis, aquestes taxes, hi ha que pujar-les el que hi hagi que pujar-les, però no desbordant. En canvi, altres taxes com la brossa o com el cost del servei de l'autobús sí que estan molt desfasats i pensem que això sí que hi ha que ajustar-los.